Viladecans ha fet un minut de silenci en homenatge i record a les víctimes de l'accident de tren d'ahir al vespre a Galícia, prop de l'estació de Santiago de Compostela. En aquests moments hi ha 78 morts i 140 ferits, dels quals 20 es troben en estat crític. L'accés de velocitat s'apunta com la principal causa d'aquest accident, el pitjor ocorregut a l'estat des de 1972.